Ingresé ingressé a l'hospital el dia 25 de febrer de 2020. Jo vaig venir el 25 de març. Acabava de volver d'Itàlia per un viatge de treball i justament havia sido la setmana en la que en Itàlia havien començat a salir molts casos. Uh, havia estat a Milà el 24 de febrer i el 25 i la vaig agafar un mes, un mes i escaig després. No? Acudia a l'hospital el lunes, el domingo empecé con gastroenteritis. gastroenteritis y seguía muy cansada. Luego el lunes es cuando me empezó a salir tos, dolores articulares, musculares, eh, tenía estos sofocones y luego escalofríos, muchos cambios repentinos de temperatura. Y luego ya, pero ya estando ingresada en el hospital, es cuando empezaron a surgir fiebre, falta de olfato, falta de gusto, náuseas, vómitos, eh, dolores de cabeza. Al principi jo anava per una lombàlgia, és a dir, i, i em, van, em van medicar pels dolors de, de l'esquena. Clar, no lligava ni amb les febres ni amb els tremolors que tenia, però va ser així de cop i volta. Eran medicamentos específicos para las síntomas, pues para el dolor de cabeza esto, para el vómito esto, para la náusea esto, entonces, pero no era nada en concreto, digamos, específico. I al cap de tres dies em van induir un coma. Aquí vaig estar 32 dies a l'UFI, després vaig estar 10 dies a sala i el 9 de maig em deixàvem com un pollet al Pere Virgili perquè m'ensenyessin a caminar i a escriure una altra vegada perquè és que no podia fer absolutament res. Pesava uns 60 quilos, entre 57 i 60. O sigui, havia perdut 20 quilos de massa muscular, no em podia moure, m'ho havien de fer tot, etcètera. No? i et trobes que vols caminar i no pots, no en saps. A ver, jo estoy bé, realment. Sí que és veritat que des que salí de l'hospital eh, sempre he tenido la cosa de querer me fer més proves perquè, per exemple, sufro molts dolors de cabezas, cosa, cosa que antes jo no sufria. Aquí sí, tinc un, el peu esquerre, que estic fent recuperació perquè tinc dos nervis afectats. Jo antes era tot, mañana, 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 i després, i després, i després. Ara és... Ara, des de que m'ingressaron era, vale, ahora respiro, dentro de una hora ya veremos. Jo el que vaig sentir, la sort que tinc d'estar amb un equip de gent que intueixo que és jove per les veus que sento, no? De la manera que et parlen, com et parlen, com s'adrecen a tu, estàs a les millors mans. I això és un sentiment que et dona molta força. A mi el hecho de que me confirmaran que jo era positiva i que sobretot jo la setmana anterior havia estat en Itàlia per trabajo però siendo italiana havia ido a visitar a mi família. Había estado con mis abuelos, que son personas mayores, había estado con muchísima gente sin protecciones porque no había ningún tipo de protección. Y incluso el, el mismo lunes que ingresé al hospital había ido a trabajar. Entonces, a mí lo que más me preocupó en ese momento fue el hecho de haber podido contagiar a otras personas y entonces sentirme responsable de eso. Nuestro comportamiento puede ayudar a que ellos tengan menos feina y que nosotros muramos menos. No?